també hem d'intentar una persona com més coneguda. Diré que amb ella no puc ser ni objectiu amb el sol. Ens uneix una profunda relació d'amistat i complicitat, pensida de les seves corresponents vivències i experiències que ho fan impossible. De dins no es perdien cap acte de cap festa en espòmica i algunes de penya. Ja que van uns tres grans, la majoria hem aplaudit la marxa. Ella no. Gràcia a l'aturi, la veureu per tot arreu. Això sí, sempre lluïm un somriure, sempre amb una paraula amable i sempre transmetent una generositat contagiosa i sincerament envejable. És per mi un honor, un orgull i sobretot un plaer presentar la pregonera d'enguany de les festes de Sant Bartomeu. La Maria Antònia de Can Caragol, la Maria Antònia Sorada de Colom. Paper de col·lecció amb el cafè. No. No. Aquí és el pis, tot el que vols a mi. Amb aquesta dona tan guapa, amb aquesta tasca que fa, en veritat, ens hauria de ser més com a Pilar Tena Sancho. Una cosa de fer. Bueno, senyor Balda, regidors, família, amics, estiuetjans, veïnats, bones tardes a tots. Vaig ser convidada per fer creure les festes de Sant Bartomeu 2014 i aquí som. He de reconèixer que vaig quedar una mica esperada. Quan dia 12 de juny, que va tot el Fernando, organitzadora de festes, de Carmen Corralita, perdonant-me molt. En aquell moment, la meva resposta va ser negativa total. Ella me va insistir i me va dir que acceptàs, ja que li agradaria que sortíssim i prou de fer l'home, perquè la majoria de vegades no hi havien fet homes. Me va dir que no les contestàs en aquell moment i com ho pensàs durant aquell cap de setmana i que podria xerrar de qualsevol tema, parents, pares, etc. Quan me vares nomenar meus pares, Carmen, me vares tocar la fibra sensible. Me va venir la imatge d'en Jeroni i la Margalida, aquella parella tan balladora i festera que cada any encetaven les verbenes, ja fossin el mercat de Vera, Cala Batllada o del Cap. Vaig agafar el feiboli i vaig començar a escriure, perquè crec que a ells els hauria agradat sentir quan xerres la nostra gent, que sou tot pobres. Va per tot, faig. Bueno, anem per feina. Bueno, anem per feina, que vols comptar les festes del meu. I del que per jo són unes festes molt especials, amb quantitat de records inoblidables. De ben petita, quan sortia per mi des de carrers, i em sumava aquella hora de murta i mata que tiraven des carrers en ses senses, que s'ajuntava. Cal que ha de girar. Penjaven els polcarins i muntava la tòmbola, jo quan duia la festa dins de sang, ja anava ben desbarcada. Però de vegades una mica trista, perquè només em domassaven el centre del poble i jo vivia ben avall, a Vilanova, i allà un destruït. Tan sol passava un home per tots els carrers del poble amb una trompeta o un tambor, anomenat l'home en Pere Saig, amb una frase que deia així: se fa sempre en el públic. En aquell temps no existien les tecnologies per anunciar qualsevol event, però gràcies a ell tot el poble estava ben informat. El recinte on feien els espectacles el tancaven amb unes barreres de fusta amb tan sols un porter que guardava l'entrada. Complicat fos així, però no impossible, ja que formàvem una estampida per escuda que s'acabaren formats elefants de Botswana quan van saber que en Juanca editava. El porter no mos podia calçar, ja que si no se colava molta més gent darrere. El que m'agradava moltíssim, a part de la tòmbola i la verbena, era la comèdia d'en Xa Fortesa. Petit home, gran còmic,
sortia amb un paraigua penjant per braç, mirant en el cel i demanant en el públic. I enguany, podran fer la comèdia o mos plourà? Perquè això sí, si el dia plovia, era el dia de la comèdia. Varen anar passant els anys i me va arribar la notícia de que volien que les festes fossin populars i necessitaven gent voluntària. I jo, com no, li vaig implicar. Record que vàrem organitzar karaokes, concurs de crits, marató fotogràfica, gincames nocturns, del qual el nostre grup ens anomenava els Xiurells. I el grup guanyador organitzava la gincama de Sant Guinem. I tan divertit era participar com organitzador. També era molt divertit el concurs de canta qui vulgui. El presentador era en Dori Berxar. I les cançons que més me'n record són Jo volia queixo, Era un 19 Calauea i un Dori Cooper de Morenes. Els seus autors crec que n'hi ha que són per aquí. Bé, ara m'agradaria fer un petit comentari que sent diàriament. Sé que és complicat degut a la feina, però penso que la festa la feim entre tots. No critiquem, diguem que no val la pena sortir, que no hi ha res per mig. Penseu que quan som més som, més riuen. I tal vegada que poden sortir soparilles, amistats noves i qui sap, alta preeta. Jo he intentat transmitir-ho als meus fills, els quals els tres són més festers i participatius. I ara, per acabar, com que necessitem dones pregoneres, i això de legado està molt de moda, he creat un legado pregoner. I nominaré a tres dones. Recordeu que si vos negau, m'haureu de pegar una mariscada. Les nominades són tres, de maneres ben arrelades. No sé si les coneixereu. La primera... No li anava com és Quintero, no li anava molt bona. La segona, la Juana Esther, llevat a Manus, que és un moment. I la tercera, la Cati Olzina Grau, de Casa Vintola. I ara sí, molt bon de tot, que són meus. I quan l'hem empeçat, se passa a un públic que dona els surts de les festes que s'han portat el 2014. Salut per tots i anem a fer festa! Oh,
Thank you.